Són les imatges de la concentració que ha convocat les TPB davant la Conselleria d'Educació perquè no quede sense adjudicar cap plaça en el concurs de mèrits. Segons els càlculs del sindicat, unes 300 places es quedaran desertes. És el cas de Laura Muñoz. En la seva especialitat s'empedran de neu. No té sentit. Quan les persones estem ahí, jo ja quasi porto 8 anys de treball i em quedé fora. Em quedé fora i de 9 places es tiren. Una representació del sindicat i del professorat afectat s'ha entrevistat amb personal de la Conselleria, però la conversa no ha donat els fruits esperats. Per tant, l'única opció que resta és presentar recursos davant de l'administració. En la web teniu dos models de recurs, no? Un a la puntuació i un altre en el qual també demanem que no se perda cap plaça. Els models els podeu trobar en l'espai de l'afiliació. I és que no té sentit que es perga cap plaça en un procés com aquest que pretenia reduir la interinitat.